Hola a tots. Estic molt contenta de la rebuda que ha tingut el primer vídeo. Us agraeixo també els comentaris que m'heu anat fent a les persones que us ha sigut útil. Recordeu que els que esteu iniciant-vos, primer heu de mirar el vídeo sobre postura abans de començar a meditar. Per tant, us agrairé que abans de continuar aquest vídeo reviseu sobretot el vídeo sobre postura. Molt bé, doncs començarem la meditació d'avui, que se centrarà primer de tot en entrenar la concentració per poder després fer meditació d'atenció plena. En segon lloc, activarem el sentit de l'olfacte. Per això jo he agafat una mica d'espígol d'aquí del jardí. Sí, vosaltres podeu agafar també, si teniu alguna planta aromàtica a mà, agafar-ne una mica, o bé podríeu agafar alguna fruita aromàtica, com per exemple una llimona, o bé espècies. Aquí tenim alfàbrega, comí, curri. M'agradaria que abans de continuar amb el vídeo anéssiu a buscar alguna cosa aromàtica natural que tingueu a casa. És una activitat, és una pràctica d'atenció a l'olfacte, al sentit de l'olfacte, que també la podeu fer amb els petits. Amb els petits el que podeu fer és un joc d'atenció que consisteix en posar-vos amb els ulls tancats o amb algun mocador als ulls perquè no puguin veure, i doncs per torns cada persona que té els ulls tancats ha d'endevinar què és el que li estan posant al davant per olorar. I als nens petits és un joc que els hi agrada molt i que els hi ajuda a posar en pràctica l'atenció. Seguim doncs amb aquesta meditació. El que farem és, ara que ja heu vist el vídeo de la postura i que esteu tots col·locats, doncs dividir aquesta meditació en 3 parts. Marcarem amb 3 campanetes l'inici i el final i amb una campaneta cada mitja part. La primera, segona i tercera part. Molt bé, doncs podem tancar els ulls. Observem aquesta postura. Els peus que toquen el terra, els genolls, la pelvis que seu a sobre el coixí o la manta. El tronc que puja vertical en direcció al cel, amb el cap. La pelvis va cap al terra i el cap va cap al cel, estirant bé la columna vertebral, obrint bé les espatlles i deixant que els braços caiguin relaxats. Una vegada el cap es dirigeix cap al cel, la barbeta baixa lleugerament, pràcticament no es pot ni notar del petit moviment que és, però la barbeta aniria en direcció al pit, si fes algun moviment. Dibuixem un petit somriure. I ens disposem a observar la respiració.
Podeu notar com s'infla i es desinfla el ventre. També podeu notar la respiració al pit o a les narines. Trieu un d'aquests 3 llocs, el que sigui més fàcil per vosaltres per sentir la respiració, i poseu tota l'atenció en un d'aquests 3 punts. És natural si venen pensaments al cap, sobretot al principi de meditar, doncs cada vegada que us en doneu compte que heu perdut el fil de la pràctica i que esteu amb algun pensament recurrent, torneu a l'exercici amablement, sense jutjar-vos. Torneu a l'exercici de posar atenció en la respiració, en el nas, el pit o el ventre. Poseu atenció ara en els sorolls. Els d'aquest vídeo o els que pugueu sentir a casa. I practiqueu també el no judici, observant
en aquest cas els sorolls, però sense etiquetar-los, sense jutjar si són bons o dolents, senzillament observant els matisos, els aguts, els greus, si són llargs, curts, alts, baixos. Observant el to, sense buscar el raonament, la interpretació. Tornem a posar ara l'atenció en la respiració, concretament en com entra i com surt l'aire per les narines. Podem observar com entra l'aire, canvia de sentit i torna a sortir. Com si d'una onada es tractés. Us convido ara a agafar el que hagueu triat, aquest objecte natural que hagueu triat per fer la meditació del sentit de l'olfacte. Podeu seguir amb els ulls tancats, senzillament agafar l'objecte i apropar-vos al nas i connectar amb aquesta olor. Connectar amb l'olor sense tampoc jutjar-la,
com si fos la primera vegada que la sentiu. Senzillament es tracta de posar atenció en els matisos, en la intensitat, experimentant amb l'observació d'aquest sentit de l'olfacte. Podeu observar també què passa amb la respiració, si es tanca o s'obre. Podeu escollir algun altre objecte o seguir amb el que teníeu. Deixeu-vos portar per aquesta olor. Sense perdre l'atenció amb el moment present. Podeu seguir experimentant amb les diferents olors. O bé anar deixant els objectes per entrar a la tercera part d'aquesta meditació, en què practicarem l'atenció plena. Anem a observar ara pensaments, sensacions corporals, emocions. Hem observat també els sorolls que apareixen i desapareixen. Senzillament practicant l'atenció amb tot allò que apareix i desapareix sense quedar-nos-hi aferrats.
Si és massa intens i veieu que hi ha molta activitat mental, podeu retornar a l'exercici de posar atenció en la respiració. La respiració sempre ens serà molt útil com a refugi durant la meditació, quan ens desconcentrem, o també durant el dia, quan tenim moments difícils. Podem utilitzar l'atenció a la respiració per tornar-nos a centrar. Si la postura es fa difícil, observem aquesta dificultat. Queden pocs minuts ja. Si per alguna persona que està començant a meditar, doncs sent que està molt incòmode, no passeu dolor per la postura. Podeu seure d'alguna altra manera fins a acabar la meditació. Ja hi ha prou dolor de vegades a la vida com per patir fent meditació, no cal.
Fiquem ara els palmells de les mans junts a davant del pit, sentint el batec del cor, amb aquest mudra de l'amor. Sentint com el pit s'obre, la columna està estirada, recuperant la postura si havíem perdut una mica de verticalitat en la nostra columna. Connectant amb aquesta emoció de l'amor que segueix endavant, i que ens ajuda a compartir amb els altres aquests dies. Si deixem fluir l'emoció de l'amor, serà més fàcil compartir aquesta convivència tan íntima d'aquest confinament. I a poc anem posant les mans a sobre les cuixes, abaixem lleugerament el cap i obrim els ulls. I això serà tot per avui. Espero que hagueu gaudit d'aquesta meditació. Soc una apassionada de Mindfulness Natura, per això m'agrada fer aquestes meditacions a la natura. Normalment som més gent, però bé, també està bé fer-ho a distància. I d'alguna manera m'agrada perquè aquí la vida segueix i passen coses, mentre estàs meditant, passa el gos, o passa un ocell, o passa un avió també. I això és el que m'agrada d'aquestes meditacions, que t'ajuden a tenir molt present que la vida segueix, tant si estem meditant com si no, tant si estem en un bon moment com en un moment difícil. Doncs moltes gràcies per acompanyar-me i seguirem. M'agradaria fer un proper vídeo sobre relaxació perquè pugueu aprendre a relaxar-vos també, a fer alguna meditació més estirats a terra. Doncs us aniran arribant. Us podeu donar d'alta d'aquest canal de YouTube i així també ho anireu rebent. Moltes gràcies.